Buenas! Ui, hola, quin sol! No veiem mos girem res. així. Mireu, us estem fent el vídeo des de la nostra terrassa. Megaterrassa! Megaterrassa! Estem... Ho veieu, no? Veieu la terrassa? Ja està, fes el plànol del mar. Bueno. No és el mar. Val? Se ve una mica al mar, per aquí detrás. Vale? Espera. Estem a Ohrid. Ohrid. Hosti, quins pèls. Una ciutat de Macedònia. Macedònia. Això no és un mar, això és el llac d'Ohrid. És un llac, el tercer llac més gran de tota Àsia. No més gran. No? El tercer llac més antic. Més després antic, del és veritat. Titicaca i del no sé quin altre I dit. d'un altre d'Eslàvia, que està per aquí. És el tercer més antic. Molt bé, fa molta calor, no tanta com a Tirana potser, no? Però bueno, estem tots xupats i veieu que estem en un hotel de 4 estrelles molt surrealista, però tenim terrassa. Tenim terrassa? Anem a entrar dins? Entrem perquè ens estem torrant. Sí. Ojo. Ojo que hi ha aigua. Uf. Vale, va. Ja estem Veieu dins. que Uf, quina Ampla, diferència. l'habitació? No es veu. Ara l'ensenyo. Però és molt Tatxan. Habitació supergrandeta. Una mica com rotllo imperial, amb el dosel, així, daurat, els mobles antigots, així, però daurats, veieu? Tenim bueno, no tenim minibar, però no tenim l'escalfador d'aigua, però, i mireu que el bany té una curiositat, té una finestra amb persianes. El bany té una finestra amb I pensàveu, persiana. per què és això? No ho sabem. Anem a dins. Ho veieu, no? El llit és gran. Tenim un espill. Tenim un espill aquí. Mireu, hosti. Ai, tio, que em mato. Perdona. I la porta d'entrada de l'habitació és aquesta. El Carlos ha dit de seguida, tindrem vistes al mar, al llac. I ara ve la sorpresa més important d'aquesta habitació. Entrem al bany. Veniu. I el Tenim un jacuzzi! És un jacuzzi. I dona la finestra aquí Exacte. davant, que la pots pujar, i després veus l'habitació i el llac i el que sigui. Això podem baixar, Anna. No ho faigues. Fes una rodeta. Però no es fa així, Gai. Fes una esta. Per què? Perquè jo no ho he volgut fer perquè dic, si em quedarà enganxada... Perquè sembla molt xulo, però és una mica nyigui-nyogui. I si me se queda pujada, després mos hem de dutxar. Bueno, la intenció era que veiéssiu que hi ha Que se veu. comunicació i que es veu No, és que es allà. veu, se veu. I llavors, bueno, no sé, ens hem quedat gratament sorpresos. Molt bé, sí, una habitació així guai. Pensàvem que seria un hotel una mica així... Home, l'hotel. No sé, és cutrillo, però no està mal. És cutrillo, I des de fora és bastant cutre, és com 4 estrelles d'aquí, d'aquest país. Però vaja, ens ha agradat el que hem vist del país, És bonic. Demà anem a Skopje, que és la capital. I ara tenim lliure. Hi ha un hotel lliure, sí, perquè la calor que fa... molta calor. Mira, una mica de relax. Val? Doncs bueno, demà seguim. Demà més. Adéu.